Bé, el meu nom és Pep Martorell, soc nascut ací al Marítim i recordo perfectament que quan varen morir les meues ties me vaig donar compte que en totes elles se n'anava un grapat de records, de vivències, d'imatges sobre el meu poble. Aleshores em va semblar que era una pèrdua de dades realment importants i sobretot per al coneixement del que és el poble. El tema de la pesca i del tema també del port d'alguna manera ha impregnat tot el que és la vida en el poble. Tinguem present que des dels inicis fins que varen desaparèixer les vies de l'actual carrer de la Serrahora, d'alguna manera això era un poble que inicialment va ser Vilanova del Grau, de Poble Nou de la Mar i tot això, però que d'alguna manera els trets diferencials estaven. Aleshores, aquesta cultura de pesca, aquesta distància que hi havia respecte al centre de la ciutat, el que va s'impregnar tot el que era la vida en el poble, des de professions, evidentment, des de costums, des de gastronomia, fins i tot de les festes. És a dir, per exemple, la festa més important i més tradicional del Marítim és la Setmana Santa Marinera de València, és a dir, possiblement l'única Setmana Santa de tot el món que tingui un apel·latiu de marinera. Per què? Perquè va néixer del món de la mar i perquè va néixer per persones que eren mariners i famílies de les mars.